Els actes de les Jornades Europees de la Cultura Jueva a Castelló d'Empúries començaran divendres 30 d'agost a 6:45 de la tarda amb una visita guiada a la sinagoga del Puig del Mercadal, seguida d'un tast de vi kosher. Aquesta sinagoga, situada al cor de l'antic Call Jueu, va ser un centre de culte i reunió de la comunitat jueva a Castelló d'Empúries a l'edat mitjana, i la visita permetrà conèixer la història de l'edifici, el dia a dia de l'aljama i els aspectes més destacats del judaïsme. Dissabte, 31 d'agost, a 4:00 de la tarda, tindrà lloc un taller d'iniciació a l'escriptura hebrea. A continuació, es realitzarà una visita guiada titulada Castelló d'Empúries en clau jueva, que recorrerà el centre històric de la vila per descobrir el llegat jueu de la capital del comtat d'Empúries. Finalment, a 8:15, el claustre del convent de Santa Clara acollirà el tradicional concert de música sefardita amb el recital Cants d'Edom. El diumenge 1 de setembre, el Museu d'Història Medieval oferirà una promoció especial. Amb la compra d'un tiquet d'entrada general, dues persones podran accedir al museu. Fem aquestes jornades europees del patrimoni i de la cultura jueva per rememorar una mica el passat jueu d'una part important de la població castellonina a finals de l'edat mitjana, una comunitat jueva que es va convertir en la seva gran majoria fora dels que van ser expulsats a finals del segle XV. És important destacar que per participar en el taller i a les visites guiades cal inscripció prèvia, i algunes activitats poden tenir un cost associat.